Marató, sí. Vull que lo canvi. Fas marató, eh? De moment sí. Doncs vinga, aquí girem a la mitja. Aquí ja està. Sí, Molt bé. Ja estem al poc. Vinga, noi, molt bé. Va, descansi. Hòstia, que guapa, tio. Vamos, Cookie! Molt bé. Vinga, xic! Cap amunt, cap amunt! Xic, això no està fet per tu, eh? Què? Vinga, va! Ànim, tira-li! Cap amunt, vinga! Un besito de força, cony. Un besito de força. Puja per aquí dalt. I aquí no ve que es una casa. Ja, molt bé. Que bona. Ja marxes tu, Èrica? Molt bé. Què diu? Vinga, molt bé, molt bé. Hola, va. Vinga, Lluís, tio! Apreta, que els tens aquí. Tens el xic en un minut, o sigui que això el seu rendiment és bo. Vinga, vamos! Vinga, llarga, eh? Ah, fas la llarga. Enric fa la llarga. No, curta. Ah, fas la curta? Pensava que aquest dorsal era de la llarga. No, això ja ho tens, va. Vinga, va. Vinga, molt bé, nois. Bueno, perdoneu, estic al mig, no. Vinga. No tinc tantes ganes de riure ja. Bueno, què de menys. Bon dia. Bon dia i bona hora. Molt bé. Teniu un dia de collons avui. Quant queda de pujada? Aquí hi ha el desvio de la mitja. Els de la mitja ja baixem? Sí, bueno, no, us desvieu i encara no baixeu. Que no ganamos la comida hoy. Va, que ja ho tenim, això. Vinga, va! Tope!
Bon dia. Vinga, molt bé, amics. Ah, puede ser que ho era. No, sí. Sí, i no deia res, no deia res. Ja pot ser que no digui res. No, segur. L'he dit dos o tres cops. Què portava una cervesa al ànim. Vinga, molt bé. Ja, si portava una cervesa de... És els cubos contents, amb aquesta bota blanca. Nivell, no? Ei! Vinga, ànim! Ànim! Ànimo! Ànimo! Tenia cara de fill. És que vols veure, tu? Bon dia. Vinga, ànim! Bon dia. Gràcies. Bon dia. Sí. Vinga, ànim! Vinga, Molt bé! Vinga, ànim! És la primera, Vinga, tira-li. no, però no corri, és la primera. Ànim! Molt bé, amics. Gràcies. Bon dia. Amunt! Recte amunt. Molt bé, molt bé! S'acaba de seguida la pujada. Ja està! Ara és pla! No m'enganyis. No, no, ja es veu prou! Oh, decideixes fer un canvi. No, no. Segur? Dones la volta al dipòsit i cap a dalt. Allà no es banderola. Vinga, va, Jordi! Vinga, va, ens veiem. Merci. Vinga, va, fins ara. Va, que podeu! Vinga, va. Au, bona cara, sí senyor. Home. Número? El número de les cures... No, està, 55, tu 136. 136. Pots anar cap a dalt, a la dreta. Tu amunt, va. Tu, vols algo o no? Aquí, Aquí dones la volta al dipòsit i cap a dalt. Ja està tot indicat. Vinga! Vinga! Vinga, vinga. Xavi, mira, amb això t'has de dir, veus? Veure un tio al cap del bloc amb Molt bé, molt bé. Ja el tens, Molt bé, això, molt bé. Vinga! Bon tio. Va. Molt bé, molt bé. Molt bé, vinga. Hòstia, Nina. Molt bé. Vinga, molt bé! Ara faré veure que no estic cansada. Molt bé, molt bé. Molt bé! Que crac. Vinga, ànim! Vinga, Ànim! molt bé. Vinga, ànim! Tranquil·la, Controlant. La llarga, Job, a l'esquerra. Sí, tira amunt. Els de la mitja van cap aquí i els d'allò van recte. Vinga, molt bé! Vinga, Vinga, va. Au, Jordi. Molt bé, molt bé! Vinga, ànim! Ànim. Vinga, ànim! L'Albert.
Vinga, ànim. On està el bo mort, aquí? Ja arribes, vinga. On està el bo mort? Encara queda, eh? Què dius? No queda res. No, res. Vinga, ànim. Ànim, molt bé. Moltes gràcies pels ànims. Vinga, vinga. Ja ho tenim, això. Ai, és que la gent morda, Vinga, ànims. Vinga. Teniu aigua o no? Allà. Vols o no? Sí, una mica, sisplau. Vinga, molt bé. Fisco, què, com va? Estic pujant més ràpid que jo, de Montanisella. Vinga, va, molt bé. Vinga. El tio que ha pujat aquí anava molt ràpid. Ànim. Vinga, ànim. Ànim, va. Vinga. Vinga, va, molt bé. Molt bé. El tenim, això. No, em cantaràs la cançó de Montanisell o no? Montanisell no, però el Colell no et pots queixar, eh? Colell, on estàs? He dit que em preparava un tall de pantalla. Vinga, molt bé, ànim. Estic preparat ara, eh? Ànim. Vinga, ànim. Segur? Vinga, ànim. Va, a tope. Vinga. Vinga, molt bé. Ja ho tens, això aquí sobre mateix collis, eh? Vinga, ànim. Molt bé, vinga. Vinga, som-hi. Vinga, ànim. Això no és sèrio, eh, Max? Va, que ja ho tens. Això se'n fa més dur, eh? Que la corbata. Fas la curta o la llarga? La curta. Ja que fa llarga per mi. Vinga, ànim. Gràcies. Vinga, va. Vinga. Adéu. Vinga. Ànim. Som-hi. El 10. Molt bé. El 10 recte per amunt. M'he canviat a la mitja. Te canvies a la mitja, doncs aquí has de Ja fer ho tot. ficava aquí. Doncs aquí. Un constipat. 10. Que mai hem vist un del Sí, per aquí. No, per aquí. 117. I el primer, 123. 123 i 117. Per aquí, donar la volta al dipòsit i llavors continuar amb ell.
Bon dia. Bon dia. On és? Hostia, sí, tires aquí. Una tentació, Joder. Està una mica bruta. Al terra no el pots tocar. Hola. On és? Molt bé, recte amunt. Si és que no vols canviar. No. Doncs endavant. La llarga, Sí, la llarga. Perquè si m'estic una hora allà esperant la nena, em calço les bambes, em foto els pantalons curts, mitja. Mitja? Que no m'equivoco. 142, Nosaltres venim a l'avituallament. La llarga, cap allà. Sí, ho saps. La llarga cap allà. Ei, hola, què tal? 43, apunta-hi, ja està apuntat, ja està apuntat. Cap aquí, bueno, gent. Necessites alguna cosa? No. Hòstia, sals minerals. Ja ens veurem, deixem. Gràcies, t'ajudaré. Hola. Adéu. Ciao. Va sortir a la llista de circulació, no pot ser Així, el vinc a buscar dilluns. El 4. La llarga, recta. Amunt. Amunt, amunt. Vinga, gràcies. Amunt que fa baixada. Això mateix. Si et gires d'esquena, sobretot. Sobretot.